Hola, este llibre diuen es fem la maleta. El llibre l'ha fet Joan Carles. Això és que s'estaven preparant que anaven a viatjar i entonces van anar a la platja i jugaven i un cangrejo li va furtar una cosa de beure a la xiqueta. En una excursió que era una selva, estaven amagant-se de la mare i anaven viatjant en barca i la xiqueta i el xiquet jugaven en les espases, però no anaven en una barca de veritat, ho feien de mentida per enganyar-nos, no era la mà de veritat. I van anar a Xina, que Xina era un poble molt llarg i s'ho van passar molt bé. Ja estaven en una altra casa i estaven mirant com plovia i el gat estava ahí xitant, que tenia molta son. I finalment li van contar als niños o als animals una història, el xiquet i la xiqueta, que al final ho va passar molt bé.